Els docents han tornat a sortir aquest dimarts al carrer en una nova jornada de vaga educativa arreu de Catalunya, amb una de les mobilitzacions principals a Salt, on els manifestants han tallat l'AP7 en els dos sentits de la marxa. La protesta gironina s'ha convertit en una de les més destacades del país, juntament amb les de Torredembarra i Lleida. Els manifestants han accedit a l'autopista pel Voral en sentit França, després d'acordar-ho prèviament amb els Mossos d'Esquadra. Un cop a la via, la mobilització ha acabat provocant el tall total de la circulació en ambdós sentits. La protesta forma part de la nova jornada de vaga convocada pels sindicats educatius, que també ha comportat talls de carreteres i manifestacions en altres punts del territori. Paral·lelament, hi ha hagut mobilitzacions actives a Barcelona, Granollers i Tarragona.